és una llàntia amb una diana lucifera. L'han trobada al vaixell romà enfonsat davant les fontanelles en el segle IV. Era dels mariners de la nau, pagans, que transportaven però la càrrega d'una autoritat cristiana, com demostren tapadores d'àmfores amb un símbol crismó a sobre, capturat en aquest molde de silicona. Mira, el símbol és un crismó cristià. Ens trobam a dins del mateix vaixell aquests dos cultes que convivien. Són alguns dels objectes trobats durant l'excavació ara conclosa. En total s'han recuperat 300 àmfores procedents de Cartagena, moltes de senceres i d'altres fragmentades però completes. Ara hem fet el procés de treure tot aquest tresor i ara serà el procés a dins de la universitat d'aturar-se, investigar, estudiar. La investigació se centrarà ara a analitzar tant les inscripcions descriptives com el contingut de les àmfores, vi, espècies, oli i substàncies conservadores, i també pol·len i insectes. Y lo que sí os podemos decir, los directores de proyecto, es que esto no se ha hecho nunca. Nunca se ha hecho. Por tanto, estamos contentísimos. La recerca durarà anys. A més, experts internacionals avaluen ara si és possible extreure les restes del vaixell que encara continuen dins la mà.